Queda un per anunciar, que és l'últim d'aquesta tanda, que es diu Projecte de Famílies per la Col·laboració i Transformació Digital a l'Escola Busquets i Ponset, de l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola Busquets i Ponset de l'Hospitalet de Llobregat, i presentarà l'Abel Martínez. Abel, estàs per aquí? Un aplaudiment. Bé, bon dia. Comencem uns curts agraïments. D'una banda, a vosaltres, a l'organització d'aquest event, perquè és una jornada molt interessant, la que estem vivint avui. També volem agrair, perquè és fonamental per nosaltres, la col·laboració i la confiança que ens han donat tant els mestres com l'equip directiu de l'escola. També volem fer menció de la iniciativa del programa Tàndem, organitzat per l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, que ens ha permès col·laborar aquests dos darrers anys amb l'Acadèmia Nubòtica. I el més important de tots, l'he deixat pel final, és el voluntariat, l'ajuda que ha representat totes les famílies voluntàries, pares, mares, avis, que ens han ajudat a tirar del carro en aquesta iniciativa que ara us presentaré. Tot va començar amb aquesta motivació. Volíem anar més enllà de l'assignatura d'ATAC. I volíem, ens vam posar com a objectiu, com si fóssim el Woody i el Buzz, fer programació i robòtica. Això ens va ajudar molt, una trobada que vam tenir amb la comunitat Bailets Hack Lab, que ens van ajudar i ens van presentar un munt d'eines, com el Makey Makey, l'Scratch, que ens van semblar molt potents i que pensaven que ens podríem donar a les famílies l'oportunitat d'ensenyar als nostres fills aquestes tecnologies. Així doncs, vam muntar el que diríem la comissió d'Scratch i Robòtica i es van focalitzar en 5 punts que pensem que són molt importants pels nostres fills i filles. I molts d'ells ja sonaran perquè s'hem parlat avui. Són des de fomentar la creativitat, el pensament computacional, la resolució de reptes, explorar vocacions, pensant específicament en tecnologia i en científiques. I per últim, volíem fer-ho sempre en comunitat, per la participació de les famílies. Així va ser com van començar, us presentaré els 4 models de treball que hem tingut quan van començar ara fa 5 anys. El primer d'ells va sorgir de la pròpia comissió i va ser fer tallers en família. Ho fèiem divendres a la tarda i dissabtes al matí. En aquests tallers teníem un seguit de pares i mares que venien a una hora, hora i mitja, dues hores i fèiem petits programes amb Scratch. Per anar fomentant això, ens vam anar apuntant a iniciatives com a l'Hora del Codi, com a la Code Week, vam comprar unes caixes de Lego i vam anar omplint el calendari escolar amb aquestes activitats. Aquests tallers eren compartits entre pares, mares i fills, de manera que els nens a casa després podrien seguir fent petits programes amb Scratch. Els següents models ja es van originar des de l'escola, des de la coordinació de cicle. Ens demanaven suport per poder introduir a l'escola, en els racons, per exemple, d'infantil, els bivots, o definir amb robòtica el contingut de les activitats que es farien a cada final de cicle. O, com hem fet aquest curs, definir els continguts de les activitats d'Scratch Junior i definir un temari que estem donant a terme en col·laboració amb les mestres. Aquestes col·laboracions tenen la particularitat de que han estat suportades per pares, mares, avis a les hores de classe, en l'horari escolar. I ha sigut una cosa que ens ha semblat molt, molt potent. Ha sigut una participació en conjunt, tant de mestres que s'estaven formant i estan aprenent coses, com de familiars que inicialment potser tenen una certa recança o por a treballar amb aquestes eines i que s'han animat i ho han tirat endavant. Altres models han estat una iniciativa que tenim també entre escola i AFA, que són els grups interactius, i des d'aquesta comissió els hem donat suport tant pel reciclatge de tablets que ens han donat a l'escola perquè ja estaven en desús, com a la selecció d'apps que podíem utilitzar en aquests grups interactius. I com a últim model tenim la col·laboració amb l'escola a l'hora de participar i fer petits projectes que després s'han presentat en àmbits com la jornada de programa, o hem participat a l'Scratch Challenge, al Jomo o d'altres events similars. Bé, una mica us vull presentar una mica les que són les nostres conclusions. D'una banda, estem assolint una col·laboració efectiva amb l'escola i definint plans o activitats per cicle. Tot això ho estem recollint en diferents formats i ho anem, diguem que, heretant els nous pares que entren a l'escola. Una cosa que ens sembla molt potent és el fet d'haver fet sessions de formació amb mestres
i hi ha familiars. Vull dir, ha sigut una part molt creativa i molt educativa, tant pels que hem estat a la banda de fer de formació com els que han estat rebent la formació. També hem de dir que això no hauria estat possible sense l'ús de les eines de comunicació que avui dia disposem. Ens han sigut molt útils eines com el Doodle per poder coordinar-nos i fer plànings per trobar qui podia anar a la classe a fer aquella hora. O utilitzar eines com el blog de l'escola o el Facebook per poder difondre aquestes iniciatives. També hem fet un petit micromecenatge amb el que, amb petites aportacions amb els tallers, hem pogut anar omplint un armari que li diem l'armari tecnològic de l'escola. I per últim dir-vos que això ens ha servit també per fer tastaulletes, estenent aquest model a també aprendre conceptes de disseny en 3D o fer fins i tot xerrades temàtiques. Bé, en aquesta fent aquí com diria l'Obi-Wan Kenobi, que la força t'acompanyi, doncs diem que la força del codi t'acompanyi, hem fet un timeline amb el que serien les iniciatives que hem anat integrant i les filosofies que hem anat incorporant des dels nostres inicis al 2014, quan ens vam trobar amb Bailers Hub Club. Com veieu, hem anat incorporant. Des que vam començar amb els Scratch, amb els temes temàtics, fer coses amb Makey, des de l'escola va comprar els Vivots. Després nosaltres vam rebre les tables que vam reciclar i vam poder introduir les classes júnior i ara mateix ens trobem amb els clubs interactius i amb microbits que hem comprat aquest Nadal i estem fent alguns tallers amb aquestes idees. Bé, amb aquests models de treball i amb aquestes eines educatives i un gran grup de mestres i pares i mares i avis, des d'aquí dono un saludo a l'avi Baco, us volem dir que estem molt orgullosos perquè hem aconseguit estendre aquesta idea a tots els cursos des de P3 fins a 6è de primària. I bé, en aquesta fotografia volem ensenyar-vos el contents i orgullosos que estem de la nostra escola. I només em queda dir-vos que moltes gràcies.